Aquí Vic és el parc que dona la resposta a totes les emergències en primera sortida a la comarca d'Osona. Som 9 bombers per torn, mínim 6. Vol dir que cada dia garantim que n'hi hagin 6. Però també és cert que tenim la unitat canina, que són 2 bombers més, però només els tenim dos guàrdies. Les guàrdies són de 24 hores, s'entra al dematí a les 7 i es surt l'endemà a les 7 del dematí. El responsable sortint passa novetats al responsable entrant. I a continuació es fa la revisió de tot el material del parc, tot el que són vehicles, materials diversos. El parc té una agenda de pràctiques, de visites, de maniobres, pràctiques conjuntes amb altres parcs. Llavors cada dia anem a fer una miqueta d'esport fins a l'hora de sopar. Totes aquestes activitats que us he explicat, al moment que hi ha una sortida, doncs es paren i marxem.